Arran de la crisi, moltes entitats han perdut suports econòmics i costa molt trobar de nous. És per això que molts que abans estaven a categories envejables i feien fitxatges estel·lars per mantenir-se a les categories o pujar-les, ara s'estan replantejant la seva filosofia per adequar-la als nous temps. El Club Bàsquet Alella ja s'ha posat les piles en aquesta tasca. Amb la falta de suports que ha malmès a la majoria d'esports aquest any, el Club Bàsquet Alella no ha estat una excepció. El seu sènior no ha pogut mantenir la categoria i la pròxima temporada jugarà en una inferior a la que està acostumat, a Primera Catalana. Evidentment, el seu objectiu és recuperar-la, però d'una altra forma de fer-ho. Enguany no poden pagar jugadors, per tant, s'estan centrant més en la pedrera i preparar-la molt bé perquè puguin ser, amb nens de la pròpia escola i del poble, els futurs jugadors del primer equip. Han demostrat per la seva pedrera estar pujant de nivell i volen a poc a poc anar canviant els fitxatges de fora per els de l'Ella. Mentrestant, seguiran jugant al nivell que puguin amb la gent pròpia i tenen molta fe en l'equip sub-21 actual, que serà el sènior més proper en pocs anys. Per tant, la crisi no sempre és dolenta. Ara dona més oportunitats als esportistes locals de representar el seu poble amb el seu esport favorit.